Una nit i lluna plena, tramuntaren la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no ho foren abans els 3 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia: la guerra s'ha acabat, i botaren els marges, i arrencaren les canyes, i ballaren alegres damunt tota la vida. Perquè els perdoni la guerra, que l'ensenya que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, vaig aquí beso la terra i la cara no l'espatlla. Acabada la guerra, fou allà la postguerra, s'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles. Un munt d'amor creixia de nas a l'entrecuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles. I fou un amor trist. L'amor brut. Desgarrat. Un sentiment no obstant redimir la vilesa que varen perpetrar, innocents i cruels, plens ja de capapeus, d'obscenitat i fang, pres ja d'únic objecte, la guerra, la postguerra i qui sap el renat. Avui en terres de França i demà més lluny pot ser. No em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré, ans d'enyorança viuré. Sols ens calia viure i després de palpar-nos ferozment, brutalment, arribàvem a casa i duíem les mans buides. I encara ens mirem ara les mans buides a voltes. I ara sentim l'espant que llavors no sentíem. I plorem per aquella puresa que no fou. Per aquella puresa que mai no he pogut viure. Que no he pogut estar en cap de banda. Mai. Només un mot que t'ho diria tot. Vida. Només. Amb això bastaria.
ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper i circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper, fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Van enregirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Per no tenia ni tan sols una set d'aigua, però duien els seus ulls un estel per on anava. Per no tenia ni una amiga ni una llàntia, però duien al seu front com un estel, una llàgrima. Criatura, filla meua, el món te la fa l'amarga, mai no perdona qui du. Com un ram, una esperança, i quan la nit arribava i no sabia on anava, duia en el front una llàgrima. I en el cor una set d'aigua. Bé, en l'any 2007, en un acte organitzat per l'Institut Ramon Llull i la Universitat de Berkeley de Califòrnia, Patti Smith, Laurie Anderson i Lou Reed van recitar tot un seguit de poemes en llengua catalana. I nosaltres, Lou Reed en concret, va recitar un poema de Vicent Andrés Estellés, i nosaltres volem retre homenatge, evidentment, a Estellés, i en aquest cas concret a Lou Reed, que ara fa poc va fer un any del seu mort. Now, I need to write this poem. Voldria escriure ara
un amable poema, and talk about certain things you still can find that are nice. parlant de certes coses que encara hi ha d'amables, In my opinion, segons crec, or according to the neighbor as well. o m'ha dit el veí del costat. I want to be nice. Vull ser amable. Today, I want to say nice things. Avui vull dir coses amables. I go through the whole house on my knees looking for nice things, Aniria per tota la casa a genollons, buscant coses amables, praying that today I can get certain things that were really nice. pregant que avui em siguen donades certes coses, que siguen ben amables. I gotten out of the habit of nice things. He perdut el costum de les coses amables. Everyone knows what the things of this world are. Ja se sap què són les coses d'aquest món. I lost the habit. He perdut el costum. I don't know where to leave them. No sé on les he Maybe deixades. on a coffee. És possible al cafè. Maybe on a bench. És possible en un bar. It's some promenade. Un passeig qualsevol. It's possible. És possible. It's possible. És possible. How can I know? Vaja vostè a saber. But now it's night. Ara però és de nit. And frankly, it's not time to go searching for nice I things. francament no són hores d'anar buscant coses amables, Gentle things. coses tendres, Nice things, precisely. coses amables exactament. The cafe is closed now. Està tancat al cafè. The promenade is dark. Hi ha foscor al passeig. You can find certain women who want certain S'hi things. troben certes dones que volen certes coses. I'm tired. Estic cansat. I'm not in the mood to do anything. No tinc ganes de res, de res. It's better to go to bed. Serà millor que ens gite. Tomorrow will be another day. Demà serà altre dia. By then I'll be over this desire, I ja se'm passarà aquest desig. this blaming mania, Aquesta mania fulgurant for nice things that suddenly come over me. de les coses amables que m'ha vingut de sobte. That suddenly come over me. M'ha vingut de sobte. I mean, Vull dir that's come to me. que m'ha vingut. Only came from Miami, FLA. He's got a way across the USA. I blew the hours on the way, syphilis and he was a serious kid. They don't walk on the wild side. I said, scared honey, they don't walk on the wild side. Now the cold has gone Com hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill i xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes i el rosari en família i el peó que es mata caent des d'una antena i l'home que fa pa i hi ha qui porta un metre per saber el tamany escaient del taüt i com hi ha els trapiaris que treballen la nit de cardall i els forats de les piques. I hi ha l'ascensor amunt d'un brut groguenc esperant. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i pisa per l'escala. I la filla té por. I el marit està fent amb la dona del metge. I els tramvies terribles amb el renou dels ferros. I el metge que es dedica a trencar-les a nous. Mentrestant, la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un cop de mamella. I el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies. Plora i plora i encén un ciri. Posa el ciri a l'ampolla del vi i contempla la Lore
Llavors la Suïssa crida pel passadís i el Corsí la segueix brandant el cap de l'obre. I la xica Cristita més aviat que mai i ho fet com una mare puta per les cuixes. I hi ha un instant que pensa que té un punt més pell. I els veïns que s'han mort els dos intoxicats l'altre dia i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el Corsí la Suïssa que dormen brutalment i encara no francès i el cobertor encès, les cortines enceses i tot el gris encès. Els nobles cavallers enterrats en els claustres, mentrestant la portera pisa per escalons i el marit no pot més. I la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu: fill de puta. I se'l fica entre cames i tot es pega fort. I la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes dels comuns i el cari rebotant per tots els escalons. M'aclami a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafi a tu, os que més estimava, i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregó idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre la nit il·luminant en terc, un vell futur, una gusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el par, seràs el sol que seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fill on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré viament dels graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels
dels vents que retornava sempre, i en arribar al terme tornaré. El prec dels vents que retornava sempre, i en arribar al terme tornaré. El prec dels vents que en retornaves sempre. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. I aquest ramenet, aquell aire tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua. Una jove que passa pel carrer. Aquest verd, aquell pètal allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passerell, aquell melic. Com la primera dent d'un infant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té, en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins el plat, en tongades incitants. L'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal. I suca molt de pa, com fem els pobres. L'oli que té sal ja ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arribi a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot. Salut. Jo defensava la Ioli, aquella sabor, la seva trèmula solidesa. Tu, al contrari, defensaves la maionesa, aduint testimonis cultíssims de gourmets. T'he de dir, malgrat tot, que la maionesa és sols una Ioli. És sols una Ioli. És sols una Ioli que va eixir maricó. T'havies mort de gust moltíssimes vegades. Després sempre tornaves a morir-te de gust. I ara, insensata, t'has mort en caure per l'escala.
tinc fama de bufat. I és una fama justa, certament. Almenys, en la mesura de les meves possibilitats, cada dia intento justificar-la. Posa'm un altre got, o millor, un pitcher, que és un mot que m'agrada més, no sé per què, que els déus t'ho paguen, o mecenes. A mi no em queda un clau. He passat la tarda i la nit bevent. El vi m'encenia el desig, els benignes records. I en ficar-me al llit he intentat executar un coll com els que recordava, però el vi, que encenia el meu desig, apagava les meues possibilitats. 6 o 8 vegades ha romput en exclamacions. Darrerament m'he dormit mentre tu intentaves despertar-me. No sé com tu ho deus haver resolt. Veniu. Veniu. Oh, vosaltres. Dubtosament, donzelles. Veniu a veure el vell poeta. Amablement us ha de rebre. És vell. És massa vell, el vell poeta. Però, és una glòria. Encara que estrictament local. Podeu tocar-lo, fins i tot. No mossega. Aneu però amb cura. No us arruixe de cement. No podia faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat. Un ritu que venia des de la nit. El vi encenia la taula, encenia la casa, encenia la vida. Una vella litúrgia el posava a la taula. Una vella litúrgia nocturna, inescrutable. Encenia la sang. Palpitaven els ulls. Una solemnitat. Un ritu que venia des de la nit. La nit febril de la caverna. El vi begut en casa a l'hora de menjar. S'oficiava el vi lentament i greument. Parla del vi dels pobres. El vi que ens feia forts, un tros de ceba crua, un rosetó de pa i un got de vi solemne. Parla del vi dels pobres, begut solemnement, l'aliment de la còlera, el biososteniment de l'afany o la ràbia, el vi de l'esperança, el vi dels sacrificis, l'esperança rompuda, plantar cara a la vida.